Seguim amb un ull posat a les eleccions del 14 de febrer, eleccions al Parlament de Catalunya, i ara que passen 2 minuts de les 9 del matí, saludem el Ferran Estruch, número 19 de la candidatura d'Esquerra Republicana. Molt bon dia i benvingut. Molt bon dia i gràcies per convidar-me. Abans de començar a parlar dels temes que afecten més a la comarca, deixa'm preguntar-te com porteu aquesta campanya tan diferent. Doncs com tu dius, Jordi, és una campanya molt diferent, amb unes eleccions en un context complicat, però ha sigut una campanya molt enriquidora, que hem pogut també, malgrat que normalment a través d'una pantalla, de manera telemàtica, al 100% gairebé hem pogut arribar a molta gent i també amb aquests actes reduïts que hem pogut fer. Jo estic molt satisfet i content també de la resposta de la gent i també de poder participar activament en una campanya per les eleccions del país. Comencem, doncs, a parlar una mica de salut, de sanitat, no? Que ara mateix passa per una situació delicada, una situació que ha posat a prova tant el sistema sanitari com a tal, la gestió de les residències, etc. En aquest sentit, en cas que Esquerra guanyi les eleccions, l'estratègia a l'hora de gestionar aquesta sanitat, aquesta pandèmia, seguirà sent la mateixa? Nosaltres tenim molt clar que el primer que hem de fer un cop si els ciutadans ens fan confiança aquest 14 de febrer i Esquerra pot liderar el govern és continuar fent sobretot el que hem fet a nivell d'inversió en salut. És a dir, ens toca mai més fer retallades. Hem patit, aquesta pandèmia ho ha posat de manifest, que no es pot retallar en salut i per tant que la inversió en salut ha de ser prioritària, així com en educació i en serveis socials. I per tant tot l'increment que hi ha hagut degut a la pandèmia de més de 2.000 milions d'euros s'han de quedar en el sistema i ampliar-los. No poden ser uns diners conjunturals, sinó que han de ser una inversió, uns recursos estructurals que s'han de quedar al sistema i continuar avançant per reforçar-lo al màxim i tornar-lo als nivells que li pertocaria com un país avançat a nivell europeu. Per tant, el compromís és mantenir i augmentar la inversió en salut que s'ha fet aquesta pandèmia, augmentar en professionals i sobretot aquesta proximitat del sistema i una atenció centrada en les persones. Pel que fa a la pandèmia, evidentment que aquest any el que ens toca fer és vacunar, vacunar i vacunar. La vacuna és la solució, Catalunya està preparada per vacunar i aquesta és l'estratègia. Podem arribar a posar 150.000 vacunes diàries, el problema és que no en tenim. I qui té la responsabilitat de portar les vacunes, que és l'estat espanyol, no porta vacunes, no porta prou vacunes. Si tinguéssim les vacunes, vacuna que arriba, vacuna que es posa a la nostra gent. Aquest és el principal problema. Per tant, el que toca és vacunar i poder anar d'alguna manera avançant i també obrir l'economia, que és molt important. Algunes formacions han posat sobre la taula la necessitat que la sanitat sigui 100% pública, així com la gestió de les residències de gent gran. S'ha d'anar cap aquí o no comparteixen aquest punt de vista? Evidentment, el sistema sanitari ha de ser el sistema públic de salut i en això ja ho és en aquests moments, i universal i per tothom. Així com també hem de crear aquest escut social. Hem de transformar el model assistencial també de residències en un model proactiu que posi al centre les persones, també garantir l'autonomia personal de la gent gran i dotar de tots els mecanismes per aquesta vida que s'allarga, que allarguem, tingui les màximes garanties. Primer, garantint que la gent pugui estar al seu municipi, al seu habitatge, a la seva llar, al seu domicili, amb les millors condicions i que des de lo públic puguem oferir tots els serveis. Això pel que fa a la gent gran. Per tant, enfortiment del sistema de drets socials, del sistema social, del sistema sobretot adreçat a les cures, per una banda enfortint el sistema, per una altra dotant de millors sous a les nostres treballadores del sistema de serveis socials i d'atenció a les persones grans, de cures, i, evidentment, més formació i més recursos. I pel sistema de salut, evidentment, el sistema de salut ha de ser com el que tenim, un sistema públic, on també hi ha la part privada, però és que és el sistema públic, la part central del nostre estat del benestar. I en aquest sentit nosaltres estem compromesos al 100% amb el nostre sistema públic de salut i aquí nosaltres defensarem aquest escut social i en això proposem també en l'àmbit, diguem-ne, d'atenció a la dependència, tot el que és aquesta nova agència que tingui dues potes, salut i l'àmbit social, perquè no tinguem un model com el que
hem tingut ara i per tal que els dos àmbits vagin lligats de la mà, no? I en aquest sentit nosaltres som molt clars amb això. Per tant, més inversió i més professionals i més formació en l'àmbit dels serveis socials i en l'àmbit de la salut i, evidentment, un sistema públic fort tant en l'àmbit de salut i, evidentment, construir aquest nou sistema social d'atenció a les persones, a la dependència i sobretot a les persones grans i també garantir l'autonomia perquè els drets socials són uns drets que nosaltres hem de protegir i defensar. El que també passa per una situació delicada és l'economia. El Bages ja fa temps, fins i tot abans de la pandèmia, que ha perdut pes industrial, el sector de la mineria no passa pel seu millor moment. Per on passa la recuperació de la indústria al territori? Sí, primer dir que tot el meu reconeixement i el reconeixement d'Esquerra Republicana a tots els sectors, el sector industrial, molt potent a la nostra comarca, la comarca del Bages, a la Catalunya central en general, el sector comercial i, evidentment, a la meva solidaritat amb aquells sectors més afectats per aquesta pandèmia que ningú la volia, ningú l'esperava i que ha provocat que tingui aquestes afectacions econòmiques i socials. Ara ens toca reconstruir el país i això passa per fomentar i prioritzar el sector industrial productiu, la nostra economia productiva, que és molt forta a la nostra comarca. Cal dir que, malgrat que la caiguda del PIB de l'any 2020 ha estat brutal, que ha sigut més d'un 12%, el Bages ha sigut una mica menor i jo crec que és bàsicament per la fortalesa del nostre sector industrial, perquè tenim un sector industrial que s'ha reinventat, que exporta i, per tant, que ha fet que la caiguda del PIB a la nostra comarca hagi estat menor. Què ens toca ara? Doncs fer les transformacions que necessita el nostre sector industrial. Això s'ha de fer, des d'una banda, amb la col·laboració entre els agents econòmics, socials i l'administració, treballant tots conjuntament per la transformació del sector industrial i avançar cap a aquelles transicions que ens demana la societat i que també aniran molt lligades en els fons europeus, que és la transició ecològica, la transició digital i l'economia circular. Bàsicament hem d'estar al costat de les nostres empreses per treballar aquestes transicions. El Bages té un pes important, els derivats de l'automoció. L'automoció hem d'ajudar-los i avançar cap a les bateries elèctriques, cap al cotxe híbrid i, per tant, tota aquesta transformació ecològica. També hem d'avançar la digitalització de les nostres empreses i, per tant, fer-les més competitives. Amb això, Esquerra aposta per aquesta nova reindustrialització, perquè és la indústria, és el sector industrial el que porta un valor afegit i, en aquest sentit, igual que amb la recerca i el desenvolupament, impulsar tot el sistema, el món de la investigació i de la recerca i de la innovació a la indústria i, per tant, Esquerra aposta per aquesta reindustrialització en la base de la transició ecològica i de la transició digital. I, evidentment, nosaltres amb això ho treballarem amb totes les nostres forces perquè estem convençuts i així creiem que el sector industrial és fonamental per a aquest país. En aquest sentit, parlant de transformació ecològica i digital, dèieu en una roda de premsa a Manresa que cal impulsar una comarca amb un Green Bages. Explica'ns una mica què consisteix això del Green Bages. El Green Bages són aquests projectes que estem treballant conjuntament i que està treballant l'Ajuntament de Manresa, Consell Comarcal i els ajuntaments del Bages amb el sector i amb els agents econòmics i socials. El Green Bages no deixa de voler definir el que volem ser, és a dir, aquesta comarca verda amb tots els seus sectors i sobretot a l'industrial, és a dir, treballar per poder fer aquestes transicions ecològiques i avançar en la indústria, doncs, bàsicament amb el tema automobilístic, com us deia, doncs, treballar cap a tots aquests sistemes de transformació que permetin doncs, el canvi d'aquestes empreses per fer doncs, cotxes elèctrics, bateries elèctriques, cotxes híbrids, tots els materials relacionats amb aquestes noves maneres de mobilitat i són punters en tot això. Evidentment, també es tracta de tot un model sostenible a nivell del sector industrial, de la indústria agroalimentària, de la indústria forestal. Tenim una comarca i unes comarques, també el Solsonès, evidentment, i el Berguedà, molt forestals. Aquí també hem de treballar cap a aquesta sostenibilitat i aprofitar aquest recurs tan preuat com és la fusta i, per tant, el Green Bages, en la comarca del Bages, es tracta d'aquesta transformació de la nostra indústria cap a aquesta indústria verda que passa des de la transformació de la indústria potent, automobilística, etc., però també d'aquesta comarca sostenible i treballar també amb el tema de l'aigua, amb el tema energètic i amb el tema dels serveis bàsics. I, per tant,
caminar cap a la sostenibilitat i fer-ho conjuntament. I aquí nosaltres posem unes idees sobre les taules que estem compartint amb els agents econòmics i socials i amb les administracions i que volem treballar els pròxims anys també comptant amb els fons europeus. I una altra problemàtica que ve de molt lluny són les infraestructures viàries i ferroviàries. Venim d'anys i d'anys de promeses que no s'acaben de complir, d'intervencions de la C55, per exemple, que no acaben de funcionar, i a més hi ha el peatge de la C16 i la R4. Esquerra planteja inversions en aquest sentit? Planteja millores? I tant, per nosaltres, evidentment, per la nostra comarca, per les comarques centrals, les infraestructures són fonamentals perquè garanteixen que hi hagi vida al territori, que siguem competitius, que les nostres empreses creixin i, per tant, tenim dos eixos d'actuació. Pel que fa a les infraestructures ferroviàries, aquí cal ser molt exigents amb l'Estat, que faci les inversions necessàries amb la R4, que és la línia que ens connecta amb l'àrea metropolitana, amb ports i aeroports, i per tant aquí nosaltres un seguiment molt clar de les inversions que necessitem. El Bages, per ser competitiu, Manresa concretament, ha d'arribar a Barcelona en menys d'una hora. No pot ser que estiguem anant a Barcelona amb un tren que tarda 1 hora 25 minuts, que en resta competitivitat i que no de cap manera no satisfà les demandes de la nostra comarca i dels nostres ciutadans. Per tant, objectiu, arribar en menys d'una hora a Barcelona. Xarxa de ferrocarrils, a millorar-la, millorar horaris i també millorar competitivitat i temps i avançar cap a aquesta xarxa integral. Evidentment, també ens agradaria, i posem sobre la taula i estudiarem aquesta diguem-ne, xarxa ferroviària que tenim, que existeix, que va fins a Súria i que va fins a Sallent, de mercaderies, important per la nostra mineria, que volem sostenible, però que la volem, evidentment, doncs també estudiar i posar sobre la taula la possibilitat de fer un tren urbà, en aquest sentit, fins a Súria i fins a Sallent, allargant aquesta línia de ferrocarrils. Per tant, tenim projecte tant a nivell de reivindicació i, per tant, si som forts nosaltres vol dir que farem complir el que toca, les inversions, i així treballarem, que farem inversions en ferrocarrils de la Generalitat de Catalunya i que concertarem amb la comarca aquells projectes estratègics que passen per la millora de R4 per arribar a una hora a Barcelona i per la millora de ferrocarrils de la Generalitat i la seva ampliació. Perquè fa carreteres, evidentment, amb la C55 en el seu moment es tractava de reduir la sinistralitat, això es va aconseguir, però és evident que hem fet una carretera poc competitiva, on hi ha una freqüència de vehicles que sobrepassa totes les mitjanes, més de 33.000 vehicles diaris, que és una barbaritat, i que nosaltres apostem bàsicament per fer actuacions, començant per tot el desdoblament per la zona de Castellgalí, però creiem que és molt més ràpid i en aquest sentit nosaltres ens centrem en la C16, que és una carretera en la qual està amortitzada, que està concessionada el tema, en el qual per nosaltres aquest model s'ha d'acabar. I Esquerra Republicana planteja un model molt clar, aixecar barreres a tot el país i establir un sistema de vinyeta verda, que vol dir un sistema que tu d'alguna manera circules per tot el país sense peatges, però sí que és veritat que tens aquest compromís amb la sostenibilitat i també qui més es mou d'alguna manera més contribueix, però tenint en compte que no hi ha greuges entre territoris. Per tant, avançar cap al sistema de vinyeta verda per aixecar peatges i dir també la feina que s'ha fet des del Consell. Hem presentat batalla judicial contra el tema, que ha fet que guanyéssim a favor del decret de bonificacions, que això estalvia més de 20 milions d'euros a l'any a la Generalitat. Està alliberada el tram de Manresa a Sant Vicenç 24 hores del dia, de dilluns a divendres. Evidentment, això és important, més les bonificacions que ja teníem. Per tant, s'han fet passos. Si Esquerra governa, fem passos en infraestructures. Evidentment, per mi, malgrat que el desdoblament també evidentment, en aquest tram tan complicat de Castellgalí és prioritari, és molt més fàcil aixecar una barrera. Unes obres de desdoblament ens portaran 5 anys d'obres, aixecar barreres és aixecar unes barreres. No és tan fàcil, evidentment, però sí que, d'alguna manera, és més senzill. I, per tant, avançar amb aquest alliberament que passa per la vinyeta i continuar treballant per fer possible una C55 competitiva, que són dos vies molt importants. I, evidentment, per la C16 ens caldrà també treballar les connexions amb el territori, perquè sempre hem dit que era una carretera que no s'havia fet pel territori, sinó per connectar Barcelona amb la Cerdanya, i, per tant, no pel territori. Caldrà fer els accessos al pont que corresponen i a Viladordis, i caldrà també un tema fonamental. Si volem alliberar la C16, cal connectar-la amb la C58.
a través d'aquesta B40, que fa tants anys que el govern diu que acabarà, el govern espanyol, i no acaba. Per tant, molt exigents en aquest sentit. Jo, personalment, al Parlament vull treballar per defensar unes infraestructures dignes de la nostra comarca, com hem fet des del Consell d'Alcaldes, amb això que us he dit que hem pogut aconseguir, i també ara amb l'alcalde de Fonollosa, que ho està treballant, i el Consorci Viari. Per tant, amb això nosaltres ens hi deixarem la pell. Històricament, al govern hi ha hagut pocs consellers bagencs. Aquest cop Esquerra es presenta amb la Laura Vilagràs, empedorenca, com a número 2. Com pot afectar aquesta possible conselleria per la comarca? Sí. Com diu Jordi, nosaltres tenim una oportunitat històrica. Mai el Bages havia estat tan ben representats amb una candidatura. I tenim la sort que és la candidatura d'Esquerra Republicana, que el que vol és defensar el país i també el territori, tots els pobles i ciutats. La Laura Vilagrà és una persona molt honesta, una gran professional, una persona que ha treballat al territori. La seva experiència i la seva trajectòria és clara. A més, tenim la sort que coneix la Catalunya Central molt, perquè va ser delegada del govern i també coneix el tercer sector, treballant en fundacions que treballaven en aquest àmbit. Per tant, tenim una persona que acompanya el nostre candidat, en Pere, i que és bagenca. I, per tant, la millor garantia és que hi puguem ser, que la Laura hi pugui ser i que tingui un paper molt rellevant, perquè hi guanyarà el territori i hi guanyarà el país, perquè té les idees clares, té moltes ganes de transformar i de reconstruir el nostre país pensant en el territori, pensant en el nostre teixit productiu i amb la nostra gent. I, per tant, per mi és un honor acompanyar-la i crec que tenim moltes possibilitats si la gent ens fa confiança de tenir un govern fort, que és el que necessita aquest moment, i també amb persones al capdavant com la Laura Vilagrà, que és un referent per aquest territori. Doncs amb això ens quedarem abans de deixar-te marxar, per això acabem d'una manera diferent, fent-te 5 preguntes molt ràpides. Ens agradaria que ens recomanessis un llibre, una pel·lícula i una sèrie. Doncs mira, un llibre us recomanaria Pluja d'estels, que és una novel·la molt bonica que passa en un entorn que a mi m'agrada molt, que és el Cap de Creus, i per tant Pluja d'estels és una sèrie que us recomanaria. Després una pel·lícula, doncs us recomanaria Pa Negre, perquè tinc una vinculació especial amb les persones que l'han fet i amb la persona que l'ha produït, i perquè és una pel·lícula que s'emmarca en un context que per mi que sempre m'ha interessat, i per tant és una pel·lícula que a mi m'agrada molt i també hi surten persones molt conegudes. I també m'has dit, Jordi, una sèrie. Mira, l'última sèrie que vaig veure, que també em va agradar molt, perquè és un tema que he seguit molt ja des de la carrera, que és el tema del conflicte basc, i és Pàtria, una sèrie molt interessant, en el qual crec que està molt bé i fa un reflex molt clar de la situació del conflicte a aquesta part d'Euskal Herria al País Basc. No sé si has tingut temps durant el confinament de que sorgís algun hobby. Volia fer molt més esport i no n'he fet gaire, la veritat. Sí que n'he fet més que l'habitual. No soc molt esportista, però bueno, sí que he fet més esport que l'habitual. I, per tant, això. Però sí que és veritat que també el confinament ha comportat que estiguem moltes hores treballant, perquè el tema de fer tot virtualment hi ha molts menys horaris. Jo, quan anava a l'Ajuntament, que hi he continuat anant, doncs anaves al matí i estaves fins al vespre, però després quan arribaves a casa, ara fiquem reunions i trobades a totes hores. Però bueno, també hem guanyat molt amb tot el tema d'aquestes tot el que hem descobert amb el confinament, que si ens ha portat algú bo és que ens podem comunicar d'una manera molt més fàcil, molt més sostenible, i per tant segurament tot el tema digital ha vingut per quedar-se i ja està bé. Evidentment amb un equilibri, hem de retornar, poder-nos trobar, poder-nos abraçar i tornar a aquesta normalitat que tant trobo i trobem a faltar segurament. I l'última, amb quin lloc del Bages et quedes? Digue'm? Un lloc del Bages, amb quin et quedaries? El Bages és fantàstic, la veritat, i aquests dies que també he tingut la possibilitat, que ja ho vaig fer quan estava al Consell Comarcal, de conèixer molts projectes empresarials brutals i tots els pobles he pogut resseguir amb les mesures, evidentment, i sense fer actes, però coneixent les realitats. Però, evidentment, em quedo amb el meu poble, que és Cardona. És un lloc fantàstic i tenim la grandesa de tenir aquest castell que impressiona i que cada cop que el pots
que el pots visitar, doncs te n'adones de la importància que té aquest país, el que hem estat i el que representa i el patrimoni que ens fa sentir-nos molt orgullosos. I, per tant, em quedo sempre amb el meu lloc preferit, que és la Torre de la Minyona del Castell, on pots veure tot i et fas una idea del que és el nostre territori. Des de la Torre de la Minyona veus llocs fantàstics del Bages com una part, no? Que és Montserrat, també ho veus des de la Torre de la Minyona, pots veure el Pedraforca, que és el Berguedà, d'alguna manera, i per tant veus la Catalunya central. I per tant, que és un lloc fantàstic amb tots els nostres pobles i ciutats que són magnífics, amb gent magnífica, i per tant molt orgullós d'aquesta comarca i de la seva gent. Doncs amb Cardona ens quedarem. Ferran Estruch, número 19 de la candidatura d'Esquerra Republicana. Moltíssimes gràcies per ser avui a la central. Moltes gràcies a vosaltres per la feina i gràcies per comptar amb nosaltres i demanar a tothom que el diumenge vagi a votar. Que els col·legis són segurs, que no ho hem dit, els col·legis són segurs, que la gent es mobilitzi perquè ens hi juguem molt i ens hi juguem el país i el futur. Moltes gràcies.